la Porta i avui prepararem un filet de porc amb salsa de mostassa. El farcirem amb unes verduretes i ja veuràs que és una salsa molt ràpida de fer per tots els públics. El filet de porc és un ingredient que ens dona molta versatilitat perquè és molt fàcil de preparar, és supertendre i assequible per tots els públics. Podem fer una recepta molt elegant amb aquest tipus de carn. I presentem ja els ingredients. Doncs per començar, la ceba que estava tallant la tenim que sofregir poquet a poquet perquè la posarem a dintre de la carn que donarà molt bon gustet. I posem també una olla amb una miqueta d'aigua per escaldar les verdures. Pelem la pastanaga, la tallem amb tires, que són les que aniran a dintre de la carn. Si teniu altres verdures a casa, doncs perfecte, podeu utilitzar les que tingueu. Pot ser des de trossets de bròquil, pèsols, pebrot escalivat, pebrot cru, el que més us agradi. I els espàrrecs. I una altra cosa que podeu fer també, a veure així, és coure les verdures al forn, que queden molt gustoses. Escaldem durant 2 o 3 minuts perquè no ens quedin massa dures a dintre de la carn quan ja estigui feta. I ara anem a per la carn. Aquest és el filet, que veieu, i el fem sencer. I aquí us heu de fixar una mica amb la tècnica. El que farem és obrir-lo com si fos un llibre. Així. I una mica més. Serà una manera de menjar verdures a dintre de la carn, i així no us podem dir, no, és que jo no vull verdures, doncs les verdures ja estan a dintre. I aquí podem salpebrar. Per fora ho farem després, quan ja estigui la carn lligada. Uns 3 minuts i les verdures ja estan a punt. Les traiem així, les posem una mica amb aigua fresqueta. La ceba està sofregida, que ens donarà molt bon gustet. I ara les verdures, que ja sabeu que la cuina té moltes versions. Podeu posar les verdures abans, després, a dintre, acompanyant. Però aquesta és la meva versió d'avui, perquè practiqueu tots a casa. I mengeu bé, sa, bo i sabrós. Això serien les verdures i ara ens falta la part de lligar, que sempre sembla molt complicada i no ho és pas tant. Ara, mirem de tancar això, que quedi ben a dintre. Així. I lliguem. Primer, per una banda, subjectem així, fem un primer nus. I ara, podríeu fer com els carnissers així, però aquesta farem una versió més senzilla, que és que aneu embolicant. No és un farcit que se'ns escaparà gaire, o sigui que no hi ha problema. I aneu apretant, cada una de les vegades que doneu una volta, ben apretadet. Ja fem aquí un nuset que ens quedi ben apretat. Tallem i ens falta salpebrar bé la carn per tot arreu, a l'oli ben calent. Podeu fer servir una paella gran o una cassola, que tingueu. I si sou menys, això és per 2 o per 3, si sou uns 4 o 6 feu el doble, que aniria perfecte, i si sou un, doncs mig filetet us quedarà boníssim. Dorem per totes les bandes. I ara que ja està ben doradet, tirem el xerès i deixem coure uns minutets, uns 5-6 minutets, depèn del gruix, que es faci una miqueta per dintre i deixem a la Georgina, que ens explicarà cosetes sobre la carn de porc. Quina bona olor, Amanda! Mira, del porc se n'aprofita tot.
La qualitat nutricional del porc depèn de l'edat de l'animal, del sexe, del tipus d'alimentació. El que sí és cert és que, en general, el porc és ric en vitamines del grup B, en concret, vitamina B12, que és una vitamina hidrosoluble que ens ajuda en el metabolisme de les proteïnes i també a formar glòbuls vermells. També és ric en zinc, un mineral que ens ajuda al sistema immunitari. Aporta fòsfor, un mineral que ens ajuda, en aquest cas, a la formació dels ossos i les dents, potassi, que a part de ser diürètic, ens ajuda a la contracció muscular i també ens aporta ferro i seleni. Aporta àcids grassos monoinsaturats, que poden ajudar també a augmentar el colesterol bo, l'HDL. El filet de porc és una carn considerada de categoria extra d'entre totes les carns que podem trobar del porc. És una part molt tova i tendra. I ja tenim aquí la carn. Depèn una mica també el punt de cocció que us agradi, Però, com diu la Georgina, aquesta carn és super tendra i no ens donarà cap problema. Aquí a la mateixa paella hem d'afegir la mostassa de boletes d'aquesta antiga, o podeu posar mostassa normal, la que tingueu a casa. I amb el mateix gustet del líquid i del xerès, o el que feu servir, podeu fer servir xerès o brandi. Doncs tirem aquí la mostasseta, que anirà agafant una mica tots els líquids que han quedat de la carn, i una mica de nata, la meitat, perquè ja he fet la meitat de la recepta. I això que faci una mica xup-xup i tindrem una salsa superràpida, superfàcil. I aquí ara la carn li traiem els cordills. Si la deixeu refredar una mica més, potser serà una mica més fàcil de tallar. I ara veureu quin plat de luxe on les verduretes estan amagades. Pels que no els agradi tant menjar verduretes, a alguns nens que altres, és una molt bona opció. La salseta, ja veieu, remeneu una miqueta així, no cal que cogui gaire, Simplement agafa els sucs i ja tenim això també. I aquí veiem i veureu com ens ha quedat. Si voleu la carn més cuita, la deixeu 2-3 minuts més, tapat. I ja només ens queda la mica de salseta aquesta que hem preparat. Boníssima. Està super sabrós això, La veritat és que segur que se'ls fa la boca aigua. Si us ho podeu imaginar, ara només us falta cuinar-ho vosaltres a casa, I ho acompanyo amb una miqueta de rúcula, podeu posar més verdures si voleu, o si voleu completar perquè sigui un plat més sencer, un plat únic, podeu posar una miqueta d'arròs, una mica de cuscús, una mica de pasta, qualsevol tipus de gra bullit. Doncs aquí ho teniu. Si us ha agradat la recepta de filet de porc amb verduretes i mostassa, podeu seguir més receptes al canal de YouTube de Condis Life o a Instagram, condislife_, i totes les receptes són per xupar-se els dits, ja veureu.